Pues és un any després, efectivament, de quasi tot. Un any després d'un informatiu magnífic en Canal 9 i un any després de l'ero més salvatge que ha destrossat la vida de vora 1.200 treballadors de Radio Televisió Valenciana, dels quals ja vora 800 estan en el carrer. Estem vivint una situació molt complicada en l'empresa, hem viscut un any molt dur, amb moltes eixides de treballadors, amb molts plors, amb molts mals moments, però jo crec que a partir d'ara i després de l'estiu anem a tindre bones notícies. Anem a tindre un judici en Radio Televisió Valenciana, el judici més important de la història d'esta casa. El Tribunal Superior de Justícia va decidir i va fer justícia i jo crec que ens va ajudar molt als treballadors de Radio Televisió Valenciana, perquè este ERO, com ha dit el comitè d'empresa des del principi, està molt mal fet, estan executant lo pitjor encara i jo crec que els tribunals ens van ajudar, ens van a tirar una maneta, ojalà siga una nul·litat, estem demanant una nul·litat des dels quatre sindicats i és una nul·litat per el que anem a treballar i anem a veure si la justícia ens ajuda i ens permet tornar a la nostra empresa.